Ens passem la vida canviant, mirant com podem ser millors i de qui ens podem envoltar per compartir la nostra felicitat. I és que feliç que era, en aquell banc, en aquell bar, en aquella plaça, que feliç que era passejant per Cassà. De sobte, no entens què t'està passant. Tens por, et sents insegura i un jersei de coll alt sempre és el teu millor aliat. Tens una excusa per cada proposta que et fan. Ni sortir amb les amigues, ni anar al cinema, ni tornar tard de la feina, de casa a la feina i de la feina a casa. Nosaltres coneixem moltíssims, centenars de casos de dones que denuncien i tiren endavant. Per tant, el nostre missatge és això s'ha d'aturar i això s'ha de denunciar. No ets conscient que t'està passant a tu, però sí. I per això decideixes demanar ajuda. Un objecte, un sol objecte. Vols superar el que t'està passant, però és molt difícil tornar a la vida que has deixat de viure. I si no fos per aquest objecte, quantes vegades haguessis volgut acabar amb tot?